Encetem el repàs dels reportatges més importants del mes d'octubre a Castellterçol, on el primer cap de setmana de mes es va disputar el concurs internacional de gos d'atura. Centenars de persones es van apropar al municipi per assistir a la 19a edició d'aquest concurs. L'Armand Plaujat ha vingut des de la Cerdanya per participar en la 19a edició del concurs internacional de gossos d'atura de Castellterçol. Els participants són els guanyadors dels diferents concursos realitzats durant el darrer any i ha participat una dotzena de pastors amb els seus gossos d'atura provinents de Catalunya, el País Basc, Navarra, el Rosselló, Castelló de la Plana i Mallorca. L'Armand creu que els concursos són bons per a formar-se i també per a divertir-se, però assegura que n'hi ha molt pocs. És una bona cosa, una perquè es potencia la utilització de gossos i l'altra perquè per mi personalment i els pastors en general tenim molta feina i és l'únic dia que tenim una mica d'esbarjo. I es veuen maneres de treballar diferents de cadascú amb els gossos i es veu que a més de ser una eina molt útil, és un bon company. L'Hilari Novillo, de Santpedor, fa 19 anys que participa en aquest concurs. És un puesto especial perquè ja que vaig començar i he portat 4 gossos diferents. Ja dic que és un puesto molt especial per mi i pels meus gossos. Em trobo molt a gust i veig que avui, el dia d'avui, hi ha un gran nivell. Les proves s'han realitzat a la carretera de Castellcí, al camí de la Bassola. Primer hi han participat tots els gossos i després només els millors de la primera prova. El navarrès Jorge Oteiza, que treballa amb una raça que fa uns anys estava en perill d'extinció, el pastor basc, creu que cal potenciar els concursos. Está bien y estas cosas pues hay que procurar mantenerlas, porque es una tradición que ya lleva bastantes años y creo que a la gente le gusta y esto hay que mantener. El participant més jove ha estat el biscaí Aitor Uria, amb només 18 anys, però amb moltes ganes de dedicar-se a aquesta disciplina. Voy a ir a estudiar a la escuela de pastores, luego intención de... En casa tenemos ovejas y intención de hacer pastor. Tot i l'exemple de l'Aitor, altres participants creuen que fan falta més joves en la professió i també, per què no, en aquest tipus de concurs. Hauria d'haver més pastors joves, que això pareix que se va manxavant i és una llàstima perquè és una cara molt bonica i és una cara molt tradicional i molt necessari per tothom perquè la ramaderia és la nostra manera de poder viure, de poder menjar. Pocs joves i poques dones, tot i que algunes hi han assistit com la Michelle, que assegura que no li és difícil ser pastora. Estic casada amb un pagès i tinc una finca d'ovelles i vaques i molta afició pels gossos. El meu marit i jo tenim el nostre i treballem. Per mi no és un treball difícil ni massa físic. Gràcies a l'afició he buscat fer el concurs, tant al País Basc com a la resta d'Espanya. Aquesta pastora assegura que a França hi ha diversos concursos, però que sobretot hi ha molta afició al País Basc francès. El de Castellterçol té, a més de la competitiva, una finalitat didàctica. Estem supersatisfets que la gent de l'àrea metropolitana, com has dit tu, que n'hi ha que no saben què és una ovella i que tenen crios, una satisfacció molt important per un pare és ensenyar-los el que és una ovella, el que és un gos d'atura, l'obediència que té el gos i com està ensiniestrat per dominar les ovelles sense maltractar-les i fer-les creure i fer-les passar com el puesto que el pastor vol. I és que, segons Rovira, el pastor té un art amb els gossos. Tots mostren, però, la seva admiració pels gossos, pel seu treball i per la seva constància i disciplina. El futur del pastoreig, però, no el veuen tan clar. El futur del pastor el veig una mica negre. Suposi que amb el temps la gent hi tornarà a anar una mica. S'ha de professionalitzar molt més, però bueno, és una mica com tot. La construcció està malament, la ramaderia està malament, hi ha molts impediments, estem venent el xai, per exemple, els pastors, al mateix preu que fa 10, 15, 20 anys, i bueno, feines a sortint, però com en tot. Però bueno, pensi que si una cosa t'agrada, ho agafes i ho continues fent. Jo precisament vaig plegar de pastor professional perquè vull dir, no ens guanyàvem pas la vida. I no ens la guanyem pas. Vull dir, el que hi ha de resistir fins que s'ensorri el vaixell, diuen, no? A més, això és una droga que tenim els pastors. Vull dir, qui ha nascut de pastor, vull dir, ens ha de convidar de pastor. Vull dir. Malgrat tot, amb la vocació no es menja. Cal incidir en la modernització del sector. I el que està clar és que no pots agafar el ramat i anar a guardar cada dia, perquè el sou d'un pastor és molt car,
si compares amb el que treus després. S'ha de modernitzar les instal·lacions, de manera que et porti com menys feina millor, que puguis netejar sempre amb el tractor, que no hagis de fer-ho a mà, el menjar que també està canviant la manera d'alimentar el bestiar, i tot una mica, no és allò tan ancestral i tan bonic que es pinta, vull dir que si vols que rendeixi has de fer diferent, has de tenir més caps de bestiar que abans i cuidar una mica la genètica. Més enllà del futur del pastoreig, aquest any Castellterçol ha ampliat les activitats del concurs internacional. És el cap de setmana amb més visitants de tot l'any. És una activitat molt consolidada, és la que porta més gent d'arreu de la comarca i de fora de la comarca aquí a Castellterçol i per tant és una iniciativa que l'Ajuntament hi dona el màxim suport perquè es pugui realitzar cada any. Estem en una zona molt propera a l'àrea metropolitana, per tant això fa que tota la gent de l'àrea metropolitana, que són les grans ciutats com Barcelona, Sabadell, Terrassa, l'Hospitalet, Granollers, puguin conèixer el que és el pastoreig, el que és el món del pastor, que tot això es va perdent i per tant és també una feina pedagògica d'anar conservant aquestes feines i aquestes professions que cada vegada hi ha menys gent que s'hi dedica. I és que dissabte s'ha inaugurat el Monument al Pastor, situat a l'entrada del municipi, que s'ha elaborat amb les mans i amb les idees d'un seguit de voluntaris del poble. Ha sigut molt laboriós, molta cosa està reciclada, tota la mà d'obra està feta per gent jubilada, menys jo i un altre xicot, i el fet de fer el Monument al Pastor és per homenatjar a tots els pastors. L'homenatge és per tots els pastors, pels que ja no hi són durant milers d'anys, pels que actualment fan de pastor i pels propers que puguin venir que facin de pastors. La importància que té, sobretot que és un moment que ha sortit del poble, és a dir, ha estat fet per gent, per voluntaris de Castellterçol que es dediquen cada any a recuperar fonts, a recuperar espais naturals de manera desinteressada, són gent que està jubilada, però que aprofitem tot el seu saber del món natural perquè hi participin i ajuden a recuperar fonts i d'altres indrets del nostre poble. D'altra banda, com a símbol màxim d'un treball dur, el ramat transhumant ha passat pel municipi aquest dissabte en direcció a Castellcir. Després de 4 mesos al Pirineu, amb 3.000 ovelles, 2 pastors retornen a la seva finca amb una part del ramat. Aquest ha estat un bon any. Ha estat un estiu més aviat fresquet, humit, però ha anat bé. Què ha estat el més dur d'aquest temps? El més dur, doncs, mira, és el temps i que estàs lluny de casa, que no és molt diferent d'abans. Abans era molt més dur que ara, però tot i això estàs 4 mesos fora de casa, sense la família, sense d'això, doncs també és una mica dur. És la primera vegada que creuen Castellterçol en molts anys i per això la gent ha sortit a veure l'esdeveniment. Tot i així passen per diversos pobles, no sense problemes. El problema més gros que tenim de la transhumància són els camins. Els camins, perquè se'ns han espatllat tots, no hi ha els camins que hi havia abans, tot arreu hi ha fils de vaques, tot arreu està asfaltat, les parades no hi són i et compliquen molt la vida. Et compliquen molt la vida amb els transhumants, perquè abans, quan arribava, sabien que pujava un ramat, la gent tenia les seves aturades, els seus puestos per d'això, la gent els ajudava, els portava el menjar, i ara, doncs, tot això no hi és. Des de l'administració local del petit municipi, amb menys de 1.000 habitants, volen recuperar el coneixement lligat a aquesta tradició. Castellcir també té pastors en actiu i és un tema que a nosaltres ens interessa molt i que hem recolzat sempre. A nivell de cultura popular, els ramats, a més, cada cop n'hi ha menys, és un tema que intentem conservar tant com podem i tant cultural com de tot tipus. És a dir, ara parlava fa poc amb un pastor d'aquí que comentava la importància. Tot i així, esdeveniments com el concurs internacional de gos d'atura de Castellterçol han posat, si més no durant un cap de setmana, el pastoreig en el primer pla de l'actualitat comarcal. La Festa Major de Caldes de Montbui acaba amb la capbuitada i l'aplec del Remei. L'últim diumenge de Festa Major, el passeig del Remei s'omple amb centenars de persones, on sardanistes, castellers i capgrossos comparteixen protagonisme amb cotxes antics i carros. Punt i final a la Festa Major del 2010 amb l'aplec del Remei. A diferència dels 5 dies de festa, el bon temps ha marcat l'aplec, un fet que ha animat la ciutadania a sortir al carrer i concentrar-se en el passeig del Remei. Però el protagonisme inicial està per la 26a trobada de cotxes antics feta a la plaça de Catalunya. Hi han participat uns 25 vehicles.
O sigui, venen de Sentmenat, venen de Tarragona, venen de Castelldefels, venen de tot el que és el perímetre de Catalunya. El més antic és de començaments del segle XX i el més nou dels anys 40. Tot i així hi ha representants de diverses èpoques, fins i tot algun model molt associat al Chicago dels anys 20. Doncs mira, el cotxe que porto avui és un Ford de l'any 32, el primer motor V8 que va fer la Ford, i és el cotxe més ràpid dels Estats Units de la seva època. Per això els gàngsters robaven aquests cotxes per anar a atracar els bancs. Aquest és el cotxe del Bonnie and Clyde. L'Amador Llopis té des de fa 32 anys el model que ha portat a Caldes, que funciona perfectament. Sí, és un Chevrolet de l'any 34, és un sedan, 4 portes, i aquest cotxe va venir matriculat d'Amèrica ja per taxi. Si la trobada de cotxes antics és un clàssic, no ho és menys la trobada de puntaires que ha arribat a la 15a edició amb més de 250 dones fent punta vingudes de 25 poblacions catalanes. Tot i així, la mestra puntaire de Caldes anima la gent a fer punta, i no només a les dones. És molt maco, és maquíssim, molt relaxant, molt maco. Hi ha un senyor també que fa punta. És que no és només per les dones, perquè molt antic, al segle XVIII i tot això, que era com si fos una indústria, doncs hi havia homes que feien puntes com ofici per treballar. Però no només de punta viu el Passeig del Remei en el seu gran dia. Les entitats del poble, comerços, d'artesania, alimentació, brocanteria i antiguitats es concentren al llarg d'aquesta via. Per altra part, els bastoners, els castellers, els geganters prenen el passeig, mentre que els centenars d'espectadors es retroben amb veïns i familiars mentre observen les activitats i la ballada de sardanes. I és que assistir a l'Aplec és tota una tradició. Venir a l'ermita, a veure la Mare de Déu i trobar la gent de Caldes, perquè ens trobem tots sempre aquí cada any. Veníem a veure els capgrossos i a veure totes aquestes tendes i tot això. Cada any soc de Caldes, cada any pugem i cada any m'agrada. A les sardanes, ara mateix he ballat un parell de sardanes i la mar de bé. I ara me'n vaig cap a casa que tinc convidats. Un any més, l'ermita del Remei ha tornat a ser el punt central de la capvuitada i ha posat el punt i final amb sol a la festa major més mullada dels últims anys.